Els partits dels acords pel canvi aplaudien d'aquesta manera haver tombat les tres esmenes a la totalitat de l'oposició que haurien obligat la consellera Cladera a elaborar un nou pressupost per a l'any que ve. El PP retreu al govern que els comptes no quadren. Miri, el creixement econòmic que s'apreveu en el projecte de pressupost no s'ho creu ni vostè, senyora consellera. I li hauré de dir, com li van dir al senyor Sánchez la setmana passada, que no se creuen ja ni sus cuentas ni sus cuentos. La millora econòmica l'han traslladada en tota la mesura possible de les regles fiscals a les polítiques públiques, perquè teníem molt clar que els eixos d'aquesta legislatura era revertir la situació que havien trobat passada legislatura. El PIC, que s'ha mostrat disposat a negociar esmenes parcials, adverteix que el gran problema d'aquest pressupost és, a la pràctica, la manca de finançament per part de l'Estat i la inexistència d'un REIP. La realitat és una altra, que no pintam un preva, que se'n toquen nassos de nosaltres, que PSOE i PP són les dues cares d'una mateixa moneda, d'un estat centralitzat que no creu en l'estat de l'autonomia. Ciutadans tilla aquests pressupostos d'electoralistes. La seva obligació és deixar sa casa ordenada, com si d'endavant l'hagués d'evitar una altra. I què vol que li digui? Una vegada analitzats aquests pressupostos, és evident que vostès, en lloc d'ordenar sa casa, l'han mig tirada per la finestra. Aquests són els darrers pressupostos de la legislatura, el que dona peu a que socialistes i populars posessin mocions sobre qui els gestionarà de veres. No fallarem, perquè estarà a l'oposició, senyor Alcabé. El que estic segur, estem a saber menys greu que vostè li sabrà no ser president de la Creu Comunitat Autònoma. De moment, la consellera ha volgut immortalitzar la votació de les quantitats globals dels pressupostos que ha superat.